Bueno, i això diu aixina. Esta és una cançó per a somriure. Vos sent prop. Com cau la nit després de tot jo vull deixar-me. Vull per l'estim besant tus llavis de mel i oblidar-me. Vull veure rom fins a fegar-me, no vaig a queixar-me. Vull compartir la vida amb tu, però és que vull tocar el cel i poder veure mi clule copres de sabres. No estic borratxo, estic tot cebolla i vos és imparle. Com cau la nit necessite desestressar-me, que la rutina mata el meu esperit. Necessite competir a vore qui riu més i no duc intenció de perdre. Il·lusionat pel que el futur mos depara per vindre. La nostra idea és disfrutar solo millor a tindre. Si arriba tard a casa, mamà, vine tu a obrir-me. I quan més dur s'ha posat el camí, vos sempre, vos sempre. No sempre és fàcil, però esteu ahí. Vos sempre, vos sempre. Vaig començar a fer rap en castellà per lo que tots comencen, imagina. Jo quan tenia 14-15 anys i m'havia escriure, totes les meves influències en quant a hip-hop eren en castellà. Totes. No, de fet, no n'hi havia cap grup de hip-hop en valencià, encara, crec. Al llarg del temps, i també influït una miqueta per mon pare, que em deia, tio, per què no proves a fer algo en valencià? Finalment me vaig animar. No ho veia com una forma de fer música en valencià introduint el hip-hop, o fer política en valencià introduint el hip-hop, sinó que ho veia més que res com fer hip-hop en la meva llengua. La salut és lo primer i això se nota, tinc el gol en vena, tu t'hi ple pots dir i nutri bé. Per a mi cada setmana sóc calvari i sofriment, carajillero 100%, borratxo a casa, tot n'entren. Ja no me queden punts i la DGT no me'ls ven. I quan més dur s'ha posat el camí, vos sempre, vos sempre. No sempre és fàcil, però esteu ahí, vos sempre, vos sempre. Dificultats ne trobem sempre en quasi tots els aspectes de la vida que valen la pena. Però superar les dificultats és també una de les parts més boniques de tot això. Fer música en valencià ja és de per si superar un obstacle, perquè hem superat moltíssims anys de censura i això és una victòria. I fer un estil de música tan marginat des de sempre com el hip-hop i fer-lo en valencià és una doble victòria, i la màxima dificultat que et diria segurament seria que el meu grup sóc jo soles. És veritat que en directe m'acompanya més gent, però el blues sóc jo soles i tot allò que puga passar-li al blues és una cosa que em passa a mi llevant, i això es nota molt a l'hora de progressar. Però esteu ahí, vos sempre. I vull tornar a compartir aquelles risques que sempre estem junts, perquè sou especials pa mi. I vull tornar a compartir aquelles risques que sempre estem junts, perquè sou especials pa mi. L'evolució d'Efecte Papallona a Somriure ve més que res indicada pel fet de que en Efecte Papallona la meva intenció era sí que una miqueta reivindicar, moltes ganes, ambició, fer força. En canvi, Somriure és un EP que està inspirat en l'optimisme i l'alegria que m'ha fet viure la música els últims temps. I no m'eixia fer-ho d'una manera diferent. Gegant de pedra quan la panderola sona. Som els Stark en Invernalia. Crideu en mi, fora nazis de Castàlia. T'imbècil·les, gas i molts xanxullos. Loteries de Nadal, compra és lo que és mío, és tuyo. Faràndola de màfia, pistoles i corrupció. Benvinguts a Gangsteyu. Manos arriba, esto es un atraco. Lleva gafas el hombre del saco. Corrupció i mentires que usé yo, ello, ello. Benvinguts a Gangsteyu. Pel que fa a la dolçaina, i l'haver introduït les dolçaines per a este concert, he de dir que jo primer no estava molt convençut de com podria quedar mesclant-ho amb hip-hop, però m'ha sorprès a muntó, perquè compte a més en tres dolçainers molt bons, m'han sorprès molt, i és un so que s'adapta molt bé a la instrumental i que oferís una nova perspectiva, i a més té el plus
de ser un element tradicional nostre. O sigui que vos dic jo que només puga repetir l'experiència. Paràndula, màfia, pistolers i corrupció. Benvinguts a Gangstello. Manos arriba, esto es un atraco. Lleva gafas el hombre del saco. Corrupció i mentires que ho sé jo, ello, ello. Benvinguts a Gangstello. Polítics addictes a estifar tot el nas. Se'n van de... i acaben al caminàs. Recalificacions, expropiacions, desnonaments, inauguracions, prenem-li foc a tot. De ser orpa brilla, en la màfia riu i calla. El PP, esta terra mereix l'apocalipsi maia. Nen d'excursió a vista vella, el millor rovelló. Amagueu-se les carteres, benvinguts a Gangstello. Moltes gràcies. Moltes gràcies, de veritat, sou genials.